Bona tarda a Badalona. Avui, però, comencem parlant de l'índex de criminalitat a la nostra ciutat, que ha pujat en els primers mesos, en els primers 9 mesos d'aquest 2023, en concret un 1,8% durant aquests primers mesos, segons dades del Ministeri de l'Interior. Són unes dades que ens col·loca encara per sota de la mitjana general i que indiquen que augmenten els delictes contra la llibertat sexual i, en canvi, disminueixen els robatoris, per exemple, a força a domicilis. Anem a repassar al detall aquestes dades. A la província de Barcelona els delictes s'han incrementat un 7,6% i a Catalunya un 6,5%. A Espanya l'augment se situa en un 5%. Si ens fixem en municipis similars, Badalona també s'hi situa per sota. A Terrassa els fets delictius denunciats han crescut un 2,5%, mentre que a l'Hospitalet de Llobregat augmenten considerablement prop d'un 11%. Pel que fa als delictes contra la llibertat sexual a Badalona, augmenten en prop d'un 27%, passant dels 71 els primers 9 mesos del passat 2022, als 90 en el mateix període d'enguany. Els robatoris amb violència i intimidació disminueixen prop d'un 7% i els furts amb força a domicilis també es redueixen en un 23%. D'altra banda, augmenten un 13% la cibercriminalitat, especialment pel que fa a les estafes informàtiques. A més, aquest 2023 s'han consumat 2 assassinats i 8 homicidis i assassinats en grau de temptativa. Pel que fa a les xifres, el Barcelonès Nord destaca el descens de delictes a Sant Adrià de Besòs amb un 3,6%, especialment pel que fa a robatoris amb violència i furts. Augmenten, però, les estafes informàtiques. Pel que fa a les infraccions penals, a Santa Coloma augmenten en un 1,6%. Disminueixen, però, els delictes contra la llibertat sexual, tot i que augmenten les violacions. I ara us parlem de pobresa, perquè un 46% de les llars de barris com Llefià o de Sant Roc, per exemple, es troben en una situació de pobresa infantil i un 25% d'aquestes llars es troben en una situació de pobresa que pot arribar a ser extrema. Així ho indiquen les dades de l'Atlas de Distribució de la Renda de les Llars, que ha elaborat l'Institut Nacional d'Estadística, i en aquest sentit el Casal dels Infants alerta que aquesta pobresa infantil arriba a la meitat dels menors de 23 districtes de tot Catalunya. Entre els de més risc destaca el de la Mina, Sant Adrià, amb un 57% de pobresa, o Fondo, a Santa Coloma de Gramenet, amb un 53%. Segons aquesta entitat, a més, els resultats de l'informe PISA tenen molt a veure amb aquestes desigualtats educatives que mostren com l'aprenentatge s'agreuja amb factors com la segregació escolar i la pobresa. En aquest sentit, el Casal dels Infants ha insistit en la necessitat que les administracions garanteixin el finançament i els recursos suficients perquè es donin cobertura a tots els infants i adolescents que necessiten fer-ne ús. Parlem ara del ple municipal, perquè el govern local ha demanat una pròrroga d'aquests 3 milions d'euros que estan inclosos en els pressupostos generals de l'Estat perquè s'instal·li la Fundació CIM a la CASI i que, si no es prorroguen, es perdran a final d'aquest any. L'executiu ha explicat durant el ple ordinari del mes de desembre, l'últim d'aquest any, que ha aprovat una moció d'Esquerra Republicana per demanar que Badalona sigui la seu d'aquest projecte de la UPC. El text ha tirat endavant, això sí, amb l'abstenció del PP, que és qui governa, i de Guanyem. L'executiu popular ha reiterat el seu interès pel projecte, tot i que manté la seva negativa a aportar 3 milions i mig d'euros a què s'havia de compromès l'anterior govern, a més de cedir l'espai. Des d'Esquerra, Àlex Montornès ha matisat que l'acord amb la Fundació no preveu la cessió de l'antiga fàbrica CASI, sinó una governança a parts iguals entre Ajuntament i UPC. Guanyem considera que la instal·lació d'aquesta fundació no té prou consens i proposa que es destini la CASI a un ús cultural. No estem d'entrada disposats a tenir que gastar, com dic, aproximadament 10 milions d'euros en acondicionar un equipament públic per després cedir-ho. I més quan tenim la situació que tenim del parc justament d'equipament municipal, que necessita molta rehabilitació i on hem també d'invertir. Si no volen invertir els 3 milions i mig d'euros, que no obriré més discussions amb això amb vostès, busquin. Jo vaig picar 1.000 portes per buscar els diners, vam trobar 3 milions d'euros a l'Estat, doncs piquin 1.000 portes més per trobar els 3,5 milions d'euros que la ciutat de Badalona no vol aportar o no pot aportar. Jo crec que sí que pot. Nosaltres el que fem és una crida a trobar un projecte de consens o recuperar el que ja estava consensuat, perquè si ho deixem en mans del mercat, potser el que passarà és que ens trobarem que probablement s'acabi privatitzant l'espai o el seu ús.
I més qüestions del ple, perquè el nou servei de neteja entrarà en vigor a Badalona el 2024, ho ha confirmat l'alcalde durant el ple. El batlle ha detallat que el proper mes de gener podria començar la licitació del concurs per al nou contracte i la sessió plenària ha aprovat de forma definitiva la taxa de 108 euros del servei de recollida i transport de residus, un punt que ha generat debat entre els grups de l'oposició. I és que aquests consideren que l'aplicació de la taxa es podria haver ajornat fins al 2025. La llum verda per l'aprovació de l'impost no ha tingut en compte les al·legacions presentades pel PSC, que s'han desestimat, i en aquest sentit els socialistes, també els comuns, reiteren que l'aplicació d'aquest impost podria haver esperat un any més. Probablement, en unes setmanes, ja portarem el primer pas, iniciarem el procediment per ja la licitació del nou concurs. I probablement, durant el mes de gener, ja puguem iniciar el procediment de la nova licitació. A partir d'aquí, aquest servei ha de ser sostenible, com marca la llei del govern d'Espanya, i repeteixo, nosaltres la volem posar en funcionament el 2024, hem d'aplicar la tassa en el 2024. Per què? Perquè, si no, econòmicament no és sostenible. I en el moment en el que estem, i amb els criteris que vostès han fet servir sistemàticament en matèria impositiva, no entenem per què ens diuen per un cantó no ens agrada pujar impostos, i per l'altre cantó pugen impostos quan vostès podrien haver-se esperat un any, no? Per tant, he fet una al·legació molt senzilla. És una al·legació que el que diu, escoltin, vostès poden aplicar-ho el 2025, facin el favor d'aplicar-ho el 2025. No solamente vale ampararse en que Europa nos impone una tasa, tal y como hemos repetido aquí en varias ocasiones, teníamos la posibilidad de alargarla hasta el 2025, un año más, cosa que no hemos hecho. El contrato de residuos, por el volumen de contrato y el tipo de licitación que tiene, bajo nuestro punto de vista, dudosamente podrá entrar en vigor en el año 2024, por lo que no tiene sentido la imposición de la tasa. Ojalá. I sorpresa avui entre pares i pacients de l'Hospital Germans Trias i Pujol per com ha arribat el Pare Noel. Ho ha fet en tirolina, l'Hospital Germans Trias i Pujol. De fet, és la primera vegada que ho fa d'aquesta manera, gràcies a l'ajut i la iniciativa de la Fundació d'Oncologia Infantil Enriqueta Villavecchia i els Bombers Solidaris de Barcelona i els de la Generalitat del Parc de Badalona que hi han participat. En anys anteriors, el Pare Noel s'havia atrevit a despenjar-se des de la façana de l'hospital, però aquest cop ha volgut provar noves experiències i s'ha despenjat en tirolina des de l'edifici general de l'hospital fins al materno-infantil, salvant una distància al buit de 64 metres, des d'una alçada de 14 pisos. Després, el Pare Noel ha baixat fent ràpel per la façana de l'edifici del materno-infantil i s'ha apropat fins a les finestres de la planta de pediatria, on ha saludat infants ingressats. Ha aprofitat també per lliurar a través de les finestres la xocolata solidària de la Fundació Villavecchia. Ens l'ha animat molt, més que res, perquè ens havíem perdut el concert de Nadal de l'escola i de cop ens han dit, correu, correu, que ve el Pare Noel, que vindrà amb tirolina des de l'edifici al davant. I ha sigut superemocionant. Ha anat per un fil i ha anat per davant de les finestres. Una xocolata i un xupa-xup. I en esports, la penya ha viatjat aquest matí cap a Vilnius, cap a Lituània, per enfrontar en el darrer partit d'aquesta Eurocup. De fet, els verdinegres volen sumar un triomf que suposaria fer un pas endavant per acabar entre els sis primers de la competició europea. Els de Carles Duran són a dues victòries d'obtenir la classificació virtual i a partir d'aquí intentar pujar posicions, tot i que les dues primeres les tenen el París, el Hapoel de Tel Aviv i el London Lions, que són els que sembla que tenen més opcions. La penya, que a la primera volta va superar els Wolves a la pròrroga, arriben a màxima confiança després de guanyar sis partits seguits entre ACB i la competició europea. Bueno, ara sabem que tots els partits d'aquest any són molt importants. Per una victòria o derrota pot canviar molt el quadre i el partit, jugar-lo a casa, jugar-lo fora, és molt diferent i ho sabem. Res, a intentar partit a partit i guanyar els màxims possibles. I fins aquí el repàs de les notícies. Recordeu que si voleu contactar amb nosaltres podeu fer-ho al telèfon que apareix a pantalla, aquest 659-004274, que és el nostre número de WhatsApp. I també teniu a la vostra disposició les xarxes socials, tant Instagram com la xarxa X.